presentem Burak, d'Artur Richard, publicat per Perifèric Edicions, un llibre que ha resultat guanyador del Premi de Narrativa Rafael Comenche, convocat per l'Ajuntament d'Alberic. Artur, benvingut. Què conta Burak? Una aventura un tant especial en un moment històric un tant especial, també, que no és habitual que aparega a les planes dels llibres i que aparega a la literatura. Sí, és un poc especial, tant per el lloc i el temps, és un temps immediatament anterior, diríem, a l'arribada d'Hernán Cortés i companyia al continent. Sí que està ocupat ja el de les illes, l'Espanyola, Cuba, tot això, però és en un de les estades d'alguns vaixells, d'aquests que van explorant la costa i demés, un xicot es queda aïllat i és convidat, o personer, segons com se mire, en els maies i en acabant en els asteques. I més o menys sobre això. Però el llibre té una connotació, diríem, especial, perquè també van altres coses, l'ús d'algunes plantes al·lucinògenes que produeixen... No el tracta molt el tema, però sí que és fonamental. Sí que Burak sobretot va en el seu desenrotllament final de la relativitat del temps. Allò de que el temps és molt curt o molt llarg. I el títol va en aquest sentit. Només al començar parla de Burak, que és una espècie de cavalgadura divina en el qual Mahoma puja al cel, s'entrevisten els patriarques, en Abraham, en tots, i en el moment d'eixir, en la pota, tomba un xerró ple d'aigua. Ell visita tot el que ha de visitar en el cel, arreplega, suponc, el Coran, i torna a la terra en la seva cavalgadura. I en el moment de sortir, aquell xerro que havia tirat d'aigua, quan torna, aconsegueix arreplegar-lo sense que s'hagi vessat ni una sola gota d'aigua. O sigui, un temps que transcorreria, potser en dies o en mesos, en realitat, allò que diuen un any de Déu és com mil anys dels homes, que també diuen. Aquest és el valor metafòric d'este Burak. Com va aparèixer el personatge de Guillem? Com va aparèixer en la teua vida Guillem? Pues, no sé, Guillem és un personatge que, com tenia que ser d'algun lloc, pues Guillem va resultar ser fill d'una morisca violada per un dels senyors que en els finals de l'edat mitjana encara dominaven el Cotarro, es queda embarassada, la tiren de casa, se'n va de casa i va a parar a València. Llavors Guillem naix en València, en casa, són tot personatges ficticis, clar. A casa d'uns comerciants que, al tindre un fill que és, diríem, prou desvalgut, de poc de caràcter, de poca salut, en canvi té una devoció especial per el xicot este, que aconsegueix de retruc tindre una educació superior al que el seu estatus social li havia donat. No era igual la situació en les ciutats, guantadrets i això, que els vassalls. I entonces ell aconsegueix anar inclús a la Universitat de València, recint inaugurada, i després, per una sèrie de circumstàncies, decideix embarcar-se a Amèrica. I allí és quan comença la seua. Una novel·la d'aquestes característiques necessita, cal, de moltíssima documentació. Quines fonts documentals has treballat? Pues les fonts van ser... I és un tema que em va impressionar la primera vegada que vaig tocar alguna cosa. A partir d'un llibre que se dia, me'n recordo, el tinc en casa, clar, Dioses, tumbes i sàvios. De Sabato. Sí, que era un llibre gran que me van donar com a premi, diríem, d'un concurs de redacció quan estudiava jo en Alberic. I en aquest llibre, la part que t'ha dat tot això, que és el llibre de les escaleres, ja me va causar prou impressió. Però la impressió forta jo me la vaig endur quan vaig estar en Mèxic. Jo tinc una cunyà
una germana de la dona que viu a Mèxic molts anys, i un estiu me n'anàvem i ens passàvem allí més d'un mes. I vam recórrer prou. Tenochtitlán, les piràmides tot, del Sol, la Lluna... Tot això, sí. Estiguem en Yucatán també, en Chichen Itza, en Uxmal... I entonces, allò, molts museus, i allí vaig comprar prou material. I algunes novel·les, la primera que vaig llegir jo relacionada al tema era una que es deia El Dios de la Lluvia llora sobre México. Una altra que es diu Azteca, El Corazón Verde, el no sé què, Maya... Totes aquestes històries. Clar, això, jo ni sóc un erudit, ni sóc un investigador, ni historiador, ni res. Per a mi és molt difícil aconseguir fonts fidedignes. Entonces, moltes vegades t'has de valdre de lo que en altres llibres n'hi ha descrit, sobretot de les construccions o de les coses aquestes. Però ahí està la literatura per a donar respostes on hi ha llacunes. Artur, ha sigut un plaer parlar de Burak, de presentar a Guillem i de presentar un llibre que tracta d'eixa època del Mèxic precolombí, una època històrica no habitual a la literatura hispànica i molt menys en valencià. Un plaer. Vale, gràcies.